Doncs bé, avui tenim un convidat, és en Guillem Torres, jugador de la Unió Esportiva Sarrià, jo crec que ja és molt conegut per tothom. Bon dia, Guillem. Bon dia, què tal? I moltes felicitats, perquè la veritat és que esteu fent uns partidassos, aneu segons a la Lliga de primera estatal i esteu jugant realment molt i molt bé. Ho demostra el fet de que durant una jornada o dues heu estat líders, no? Sí, bé, moltes gràcies. Sí, crec que portem 3 jornades empatats a punts amb el líder, hem estat una setmana líders solitaris. Realment aquest any estem bastant contents amb els resultats que estem obtenint, però bé, ara és l'inici de la Lliga, encara queda molt, o sigui, hem d'aguantar aquest ritme i aviam si a finals de temporada estem igual, que serà el que serà més emocionant. Però això què ho fa, no?, de que hàgiu començat amb tanta empenta, amb molta voluntat, moltes hores d'entrenament, suposo, i les ganes que hi poseu, que es veu, no?, la pista realment es nota. És un cúmul de moltíssimes coses. Per començar, clar, som 6 o 7 jugadors que fa molts anys que juguem junts, que tenim el mateix entrenador, i a més, tota la gent que s'ha anat sumant al projecte, tots els juvenils que han anat pujant, gent de la casa, a un nivell espectacular, gent que ha guanyat, que ha estat a campionats d'Espanya i han tret molt bons resultats, que ens estan ajudant un munt i que s'atreveixen a tirar el carro quan fa falta. A més, ens estem fent uns entrenaments molt durs, estem entrenant més de 2 hores quasi, 3 dies a la setmana, i vulguis o no, això ho estem fent també per la il·lusió que tenim en guanyar tots els partits. I l'afició que us dona molt de suport, no? Evidentment. Encara recordem l'últim partit contra el Mataró, que va ser espectacular, que el camp estava ple i això, vulguis o no, ens dona ales i forces per guanyar qui sigui. Tot i que, a veure, la gent és conscient, el soci és conscient, els vostres seguidors, de que hi deixeu la pell, perquè realment els entrenaments són durs, amb en Josep Espar, evidentment, però també perquè vosaltres heu de compaginar la feina o els estudis amb els entrenaments i el cap de setmana destinar-ho als partits. No, està clar que el que fem és perquè realment ens agrada molt l'handbol, perquè treballar tot el dia i anar a entrenar 2 hores. Hi ha gent que, el capità en Chico, per exemple, es desperta cada dia, crec que a les 5 del matí, i ja se'n va a treballar i potser ha estat fins a les 11 i alguna cosa entrenant encara. Vull dir que l'esport l'handbol és un esport que t'has de deixar la pell a la pista, però clar, el fet de treballar i estudiar alhora també fa que durant la setmana t'hagis de compaginar moltes coses per poder sacrificar-te, no?, per poder tirar endavant. I en Guillem Torres, si no en té prou, doncs també és entrenador, no, Guillem? També sóc entrenador, sí. Aquest any porto una escola que hi ha a l'Escola Domeny, que està al costat de Fontejau, i faig de coordinador, faig d'entrenador. És una escola que tots els jugadors intentarem que acabin al Sarrià, i aquest any també he agafat un altre equip. Vull dir, sí. L'handbol mitja vida m'ocupa, quasi. I si no n'hi ha prou, doncs aquestes festes nadalenques, doncs ja fa uns quants anys que la Unió Esportiva Sarrià doncs organitzeu aquest campus d'handbol que tu doncs coordines i dirigeixes, no, Guillem? Sí. Tot va ser perquè, clar, jo soc de Barcelona i al venir a viure aquí vaig veure que a Sarrià hi havia una passió per l'handbol que, hosti, em va encantar, no?, perquè jo des de sempre l'he tingut. I vam veure que hi havia un espai al Nadal per poder fer un campus i ha estat perfecte perquè realment està tinguent bastant d'èxit. Cada any hem sigut més de 30 participants, que vulguis o no, en un poble i sent només d'handbol és complicat, però la veritat és que ens està funcionant superbé. Per quines edats? Cada any l'hem fet, diguem el que seria per primària, no?, que seria de nens des de 5 a 12 anys aproximadament. Aquest any, com que, clar, els que han anat vinguent ja s'han fet grans, he volgut proposar també fins a segon d'ESO, que serien 13 anys, perquè aquesta gent que ha anat venint sempre, si té ganes, que pugui tornar a venir, amb entrenaments especials per ells i més adaptats, no?, a la seva competició. Sí, perquè aquestes festes es troben molts que no saben què fer, els pares treballen, no?, i de què fan? Clar, són festes complicades, perquè vulguis o no tens potser 3 dies de festa, que serien el Nadal, el Sant Esteve, i de cop i volta t'has d'anar a treballar un altre cop, no? Doncs, hosti, jo ofereixo, és molt millor que el nen vingui al pavelló a suar, a aprendre coses tècniques, tàctiques, a compartir amb els seus amics, a passar-s'ho bé, bàsicament, que no pas millor estar a casa mirant la tele, no? I per això... Està dirigit sobretot a nanos que ja juguen a l'handbol o si volen iniciar-se també els ensenyeu, perquè feu una mica de tot, suposo, no? Sí, evidentment. Sempre hem tingut nens que hem jugat tota la vida i nens que ho han utilitzat com una primera prova, no?, un primer contacte amb l'esport.
la veritat és que hi ha molts més dels que ja juguen, no? Perquè és com una continuïtat dels entrenaments de la temporada que venen i segueixen fent el campus. Però sempre hem tingut nens i nenes inclús que és el primer contacte amb l'handbol i no ens és cap problema perquè som bastants entrenadors i ens ho podem compaginar i tothom s'ho passa bé, al cap i a la fi. I de fet també hi ha algun nen que ha vingut a provar-ho i després s'ha apuntat a l'handbol, saps? Que també això potser és un dels objectius, també. Ens expliques una mica els horaris, els dies, els preus, a veure on s'han d'inscriure... Sí, tant. Els dies, en principi, són tots els dies de vacances de Nadal que tenen els nens... Menys els festius. Menys els festius, evidentment, perquè nosaltres també necessitem una mica de festa. Que serien el 23, el 24, el 28, el 29, 30 i 31 de desembre, i 4, 5 i 7 de gener, i a l'espera del 8 de gener, perquè l'altre dia em van dir que es veu que aquí a Sarrià el 8 de gener és dia lectiu, i llavors els nens no aniran a l'escola. Però clar, hi ha gent que treballa el dia 8 de gener. Llavors, no sé, hem d'acabar de parlar amb els que s'inscriguin, aviam què farem. El fet que sigui un poble també dona la possibilitat aquesta de poder fer un tracte especial, no? I això, llavors, aquests dies el que farem serà a les 9 en principi és la rebuda oficial, tot i que jo estaré des de les 8 per a la gent que hagi de fer, per si algun pare treballa abans, que el pugui portar, i la idea és fer de 9 a 2:45, a 1:30, i fem això, fem una mica d'entrenament, esmorzem i fem alguna xerrada o algun vídeo o alguna cosa relacionada amb l'handbol, i després tornem a entrenar. O sigui, és un handball non-stop. Els primers anys sí que fèiem una mica de tallers i coses, però la veritat és que els nens venen a jugar a handball, no? Sí, venen a fer tot el que sigui relacionat amb l'handbol. Llavors potser traurem els tallers segurament i farem... També es pot fer treball emocional, treball més psicològic relacionat amb l'handbol, no? Perquè hi ha nens a aprendre a guanyar, a aprendre a perdre, no? A dominar el teu cos, les teves emocions. Vull dir, i a jugar amb esportivitat, no? Exacte, sí. Que a vegades en aquestes edats manca una mica, no? És el que s'ha de fer. Els entrenadors, jo penso que un dels principals treballs és la transmissió de valors, no? Que siguin persones per davant d'esportistes supercompetitius. I en principi és això. Després, clar, que els entrenaments els dividim per edats, per nivell també a vegades, bueno, per nivell. Vull dir, si algun nen necessita... És el que et dic, si és el primer cop que juga en vol, potser necessitarà un altre tipus d'entreno que no un que porta 5 anys fent-ho. Però bé, el principal és que s'ho passin bé i que juguin amb tothom i ja està. Feu també partits amistosos amb altres equips o és una cosa més local? Em dones una bona idea, La veritat és que no ho hem fet mai, però... es podria mirar, l'únic que, clar, al ser un campus s'hauria de buscar un altre campus i... Perquè és difícil que els clubs organitzin campus? Clar, això també porta molta feina. Sí, porta feina, però és molt agraït. És gratificant. És molt gratificant, sí, vull dir, no... Jo penso que tots hauríem de fer-ho. De fet, aquí només tenim... Jo normalment només he tingut gent de Sarrià. No m'ha vingut gent d'altres pobles, bueno, potser sí que de Medinyà o de Cervià, però llocs on hi ha handbol no venen pas aquí. Sí que hi ha... Normalment es fan campus més en model de les colònies, no? De marxar 3 o 4 dies a algun lloc, en una casa de colònies, entrenar i tornar. O sigui, aquest tipus de campus sí que és veritat que no es fa tant. Però... I aquest us l'heu plantejat de marxar uns quants dies o ho veieu més dificultós? Potser no a l'abast de tothom, no? A mi la veritat és que em faria molta il·lusió. L'únic que el que em tira una mica més enrere són el tema de tots els papers que has de fer, tota la qüestió legal, no? Assegurances... Sí, jo tinc el títol de director i tinc tot el que faria falta, no? Però és el que dius, l'assegurança, clar, augmenta molt el preu dels pares, que haurien de pagar els pares i... No sé, però sí que és veritat que amb algun pare ho hem parlat, algun cop, de veure si ens veiem amb cor, però potser més fer-ho de cares a l'estiu, que és més propens, no? Perquè després pots anar de colònies o de campus a fora i pots banyar-te a la piscina, pots fer moltes altres coses que ara a l'hivern, per marxar fora i quedar-nos tancats a la casa, potser no té tant de sentit. I els monitors? Tu ets el director, ja ho hem dit, sí. i qui fas tota la coordinació. Comptes amb monitors que també són jugadors? Sí, tots de la casa. Bueno, de fet, aquest any crec que... Jo he tingut 4 o 5 entrenadors que sempre han sigut fidels, no? Que han sigut jugadors juvenils o cadets del club. Aquest any, i a més aquest any també faran d'entrenadors altres persones com en Martí, que és un company meu de l'equip, fill de la presidenta, i que juga amb mi, també és pivot, i els dos serem segurs entrenadors oficials, i després tenim l'Oriol Teixidor, tenim gent de la casa que ens ajuda
a fer de monitors i d'entrenadors també. Que això també els hi fa gràcia, Molta, no? molta. Els nanos. Sí, sí, tant i tant. Clar, és gent que veu jugar, no? I després està allà amb tu ajudant-te, donant-te consells, ajudant-te. És molt més significatiu, no?, també per ells, que no pas que vingués algú desconegut. També cal dir que molt sovint ens ha vingut a ajudar fins i tot el Josep Espar, que és l'entrenador del Això primer anava a dir, equip. que també una visita de ben segur que us la deu fer, i els nanos encantats, no? Encantats. Amb l'entrenador del Primera. Clar. I a més parlem també d'ell, que el tenen idolatrat, no? El tenen com un molt bon entrenador. Però això també us passa amb els jugadors, no? De que us tenen com a ídols. Sí, tant i tant. I tant, no, només com et miren ja saps que et faran més cas, no? Et faran més cas, et tenen més en compte del que tu creus. També un any ens va vindre a visitar en Joan Sauvic, que és un jugador, és d'aquí Sarrià, que va estar jugant al Barça, ara està jugant a França i tot, vull dir... Aquest any ho té més difícil, no?, per venir-vos a fer una visita. Però jo confio en que vindrà. També teniu sorpreses d'aquestes? Tenim alguna sorpresa, però clar, són coses que has d'anar vas lligant sobre la marxa i per tant no les hem fet públiques, no? Però jo espero que tinguem sorpreses durant el campus. A més, són tants dies que tenim temps per fer de tot. Sí, la veritat és que són molts dies, no? I hi ha la possibilitat també de, si no poden venir tots els dies, doncs que s'apuntin en dies concrets? Sí, tant i tant. Com va això, sí? Sí, de fet el que et dic, o sigui, el ser tan una família, no? El que fem és, jo proposo 9 dies, hi ha uns nens, unes nenes que s'apunten als 9 dies sencers, que aquest any, si no m'equivoco, el preu està als voltant dels 85 euros, per exemple, tots els dies. Intento fer-ho assequible. I després hi ha la gent que pugui venir un dia, la gent que pugui venir 3, vull dir, això ja... Es pot fer tot el que vulguis, com si vols venir mig dia. O sigui, a mi el que m'interessa és que vinguin nens, que hi hagi moviment pel pavelló, que es jugui amb vol. Vull dir, no venim aquí a fer-nos rics ni... Són preus aquells simbòlics, no?, com podem dir. Sí. No, també perquè, ostres, els jugadors joves, els joves que estudien, que fan d'entrenadors, també puguin tenir algun sou i es puguin regalar a la nòvia o als seus amics, no? També és divertit, això també és important. Les inscripcions com les poden fer els pares que estiguin interessats? A la web de Sarrià diria que ja està penjat l'octaveta i també està penjat el full d'inscripció, i després al pavelló també estan les inscripcions impreses. Llavors és tan senzill com omplir tot el que et demanen i deixar-ho allà o trucar-me a mi i fer-m'ho arribar d'alguna forma. El meu telèfon està a l'octaveta i això és tan vull dir, es pot portar fins i tot el mateix dia, tot i que agraeixo evidentment que se m'avisi abans, perquè clar, si el primer dia vinguessin 10 persones potser no tindríem els entrenadors suficients. I és per això, en principi... Heu posat una data concreta per finalitzar aquestes inscripcions? Per això que deies, per organitzar-vos vosaltres? Esclar que si passada aquesta data doncs també s'apunta algú més, de ben segur que hi té cabuda. Jo he demanat a la gent propera, he demanat que una setmana abans, si us plau, que ens ho diguin i que els documents estiguin omplerts al pavelló o que els tingui jo. Així ja puc anar fent les primeres previsions. Tot i així, et dic, no és res sèrio, vull dir, no és res sèrio. Qui m'ho entregui el dia abans, doncs ho accepto igual, Tot i que agrairia una setmana abans que les inscripcions les pogués tenir jo ja. A més, que estiguin tranquils, que també tenen una assegurança, no?, quan s'inscriuen. Sí. El propi pavelló té una assegurança i, a més, tots els jugadors que estan federats ja tenen una assegurança, però els que no, ja els hi entra l'assegurança del pavelló. Això. Però la majoria que venen al casal, com dèiem, estan federats. Estan federats, no? Sí. Amb l'esport que sigui estan federats, llavors però bueno, com que no es faran mal, no passa res. De ben segur que vetllareu perquè no es facin mal. Doncs recordem-ho, que és sobretot per nanos de primària. Sí. Nenes se n'hi poden apuntar també? I tant. En teniu alguna, no?, cada any? Algun any, sí, no tots els anys, però sempre algun cop hi ha hagut alguna nena que entenc que... És que sovint oblidem, no?, de dir... Sí, a més que tenim equip femení. Exacte. No, i jo he estat entrenador 3 anys o 4 de l'equip femení. Exacte. No, i a mi, vulguis o no, em motiva que hi hagi nenes, perquè l'handbol sí que és veritat, sempre s'ha vist com un esport molt masculí. De fet, doncs que, si et pares a pensar, tots els esports que surten per la tele només surt de l'esport masculí. Però per mi no li treu res d'importància a l'esport femení. I a mi em fa molta il·lusió. No sé per què, em fa il·lusió que les nenes juguin a handball també. Per això et vas fer entrenador també de noies? Exacte, sí. És diferent entrenar noies que nois? Molt diferent? Una miqueta diferent, sí. Et fan més cas? Depèn. Però diuen que són molt dures, no? Sí, no.
es queixen perquè si els hi fots molta canya es queixen, però si els hi fots poca també es queixen. Vull dir, però això passa amb tots els equips. Perquè no volen que se'ls hi faci diferències. Exacte. De dir, no ens tractis com a noies, no? Exacte. Has de buscar l'equilibri entre totes, i potser una mica diferent sí que és, perquè has de treballar potser una mica més el tema emocional, perquè els homes sembla que estiguem fets de pedra a vegades i no tenim tants problemes emocionals, o sigui, no mostrem tant les emocions que tenim, no? Però la veritat és que se'm va fer molt fàcil, les jugadores m'ho van fer molt fàcil i a més vam tenir èxits esportius i tot. O sigui, sí, va anar molt bé, no? Sí, jo supercontent vaig acabar. Però un altre any ja hauria sigut difícil, Ja hauria sigut difícil, sí. De tota manera, Guillem, sí que l'handbol és un esport de molt contacte. Sí, i això s'ha d'entendre, és dur, no? Sí, no, vull dir, i a la nostra categoria, per exemple, ja comences a veure que hi ha cops forts, Els pares del Domeny, per exemple, de l'escola on faig molt, quan venen a veure em diuen, en sèrio el meu fill ha d'acabar jugant així? Però és un aprenentatge que vas fent i és un esport bastant de contacte, però alhora jo crec que és net i noble, no? Vull dir, hi ha unes premisses bàsiques que és com no tocar per darrere, no agafar el braç, intentar no tocar la cara, vull dir... I això des del club, i els entrenadors cada vegada estan més ben formats i són més professionals i aquestes coses els ensenyen. No sé que et pots trobar algun equip, ho veiem, amb totes les categories, això és cert, però que s'insisteix molt, no? I tant. I ara més a Sarrià crec que fa uns anys ja, bueno, clar, des que conec jo sempre es treballa perquè amb aquesta vessant. Perquè tu hi ets des que tenies 5 anys? Aquí a Sarrià no, aquí a Sarrià fa 5 anys. Fa 5 anys que hi ets? Sí. Però jugo des de ben petitó, potser també des dels 5 anys. Però dic això... Perquè vas començar a Barcelona, no? Sí. Vaig començar a la meva escola i després vaig anar creixent, vaig passar per clubs com el Sarrià, el Poble Nou, i després ja cap aquí. I aquí ja m'han enganxat bé. De Barcelona, Sarrià, de Ter de Girona. Sí. Això, vull dir, i sempre m'ha ensenyat que superpedagògicament no s'ha d'anar a fer mal al rival. Tu has d'anar a donar el teu màxim rendiment perquè l'altra persona també creixi, no? I com millor ho faci l'altre, més milloraré jo. I sempre net, contactes per davant, una bona persona, bàsicament. I també s'intenta que jugui tothom, no? I tant. Això com el futbol que... Jo m'estic convertint en un... Bueno, anava a dir antifutbol, no, és mentida, no? Perquè m'agrada molt el futbol també, però... No, al handball intentem que jugui tothom, que tothom s'ho passi bé, que la persona que encara no coordina tant o no ha après tant com altres tingui els mateixos minuts i les mateixes possibilitats d'aprendre i de jugar que un altre. O sigui, és que no em passa pel cap fer jugar un jugador més que l'altre perquè és més bo, no? Ni a mi ni a cap entrenador de la UES, Perquè si no això també perjudica molt, no? A la mainada. Sí, tant. O sigui, que li estàs dient a un nen que el fas jugar molt menys que l'altre, o que no li dones els mateixos feedbacks ni el mateix reforç que a un que ho fa millor. Potser és al revés, no? El que ho fa millor potser no necessita tants compliments que no pas un que encara ha d'aprendre més coses, no? O no s'ha desenvolupat tant com un altre. És molt important, això. I forma part dels valors que volem transmetre, de tractar tothom igual. Al cap i a la fi ets un equip. I potser després, quan siguem grans, sí que després ja juga... Clar, després, a mesura que et vas fent gran, no? A juvenil, potser... ja hi ha més visió cap a la competició, no? Llavors sí que potser hi haurà jugadors que jugaran bastant més que altres. Però al ser petits hem après que tots som el de l'equip i cadascú aporta el que pot i tots són necessaris. Potser un dia tu et fas mal i has de jugar al teu company. De líders sempre n'hi haurà. Exacte. I sempre hi haurà doncs, nois i noies que sobresortiran. Clar. I això... Clar, són realitats però s'ha d'aprendre. S'ha d'aprendre a ser el més bo i s'ha d'aprendre a ser el més dolent. I vull dir, bueno, potser és una mica lleig, no? Dir el més bo o el més dolent, però s'ha d'aprendre a tractar i donar tot el que tu puguis i acceptar l'altre tal com és. De tota manera és bàsic que hi hagi molt bon companyerisme, no? I n'hi ha, almenys el que es veu, no? Sí que en molts partits pots veure que hi ha nervis entre els jugadors, no? Sí. Però que es veu també aquell companyerisme, no? I de seguida anar a ajudar el company i... Sí, l'handbol és un esport que sense companyerisme no vas enlloc, amb individualitats és impossible guanyar cap competició. O sigui, tu pots marcar 10 gols en un partit, molt bé, felicitats, però el teu equip ha perdut. Dona igual, saps? O un 1 contra 1, sempre necessites un company al teu costat que et doni suport, sempre has d'ajudar el teu company, potser estàs atacant i com que et defensen dos, passar-li el que està sol, vull dir, és un esport que és completament en equip, no pots jugar sol, o sigui, un tio sol no pot fer res, a l'handbol, res.
Això també és la grandesa, jo penso, d'aquest esport. Tot això tan interessant que ens explica avui en Guillem Torres, doncs ho ensenyen precisament en aquest campus d'handbol que organitza la Unió Esportiva Sarrià per a aquestes festes nadalenques. Que s'animin, que ho provin, no? Que encara que no hagin jugat mai a l'handbol, doncs que ho provin a veure si els hi agrada. I tant. Pot ser una bona manera de conèixer un gran esport i pot ser una bona manera també de suar tots els torrons de Nadal, A més això, no?, que ens trobem ara que estan molt amb els ordinadors, la tablet, els mòbils, i això els hi va bé per desconnectar, això els hi va molt bé, Guillem? després ja tindran la tarda per jugar, per fer el que vulguin. És molt important que es moguin, que tinguin relacions socials de veritat amb altres persones, que no siguin mitjançant jocs o telèfons, i que vinguin aquí, que es relacionin de veritat amb la gent i que suïn. La Unió Esportiva Sarrià, a part d'organitzar el campus, també heu organitzat, doncs, com ja fa ara uns quants anys, que té molt d'èxit, les quines. La primera, aquest dilluns, no? Correcte. Que és la quina aquesta que feu... La quina picant, no? Picant, sí. L'any passat era eròtic, ara ja és més picant, no? No sé què... Sí. Jo crec que és el mateix, no? Però li han canviat el nom per donar-li una mica més de gràcia. Però l'any passat vau començar a fer-la. Va tenir tant d'èxit, no?, que aquest any repetiu. Sí, no ho sé ben bé, però diria que superava les 1.000 persones i tot d'assistència. Hi havia molta gent, molta. Sí, no, i va tenir molt d'èxit. La gent va sortir molt contenta, Hi ha una mica d'espectacle, hi ha les quines, hi ha premis, hi ha servei de barra, vull dir, hi ha una mica de tot. Està bastant bé per començar les festes de Nadal. Per majors d'edat, això... Sí, està... Diria molt, ara no estic segur, però és per majors d'edat, sí. Perquè l'any passat sí que ho vau deixar ben clar, i ara no sé si en el cartell, crec que cartell... també per a majors d'edat, Sí, ho indica, que no hi hagi qui es pensi doncs, que pot entrar amb la mainada. Sí, no, és per majors d'edat i... Clar, és el que diu, o sigui, ara no posa eròtica, però vindria a ser el mateix, no? I potser la normativa diu que ha de ser per majors d'edat, sí. I a més aquest any el cartell posa que hi haurà sorpresa, hi haurà persones especials que faran les quines. No ho sé ni jo, Els jugadors? No ho sé ni... No, ja m'ho ha preguntat diversa gent, però... Bueno, no ens ho han dit. Potser ens agafen i ens fan una sorpresa a nosaltres, però... Tot pot ser. Tot pot ser. Però també teniu una colla de dies, no?, que organitzeu també la quina a les 6 de la tarda en el pavelló municipal, que hi cap molta més gent, I tant, sí, no, que en el de la Unió Esportiva Sarrià. Per Nadal, per Sant Esteve, l'any Nou, després el 3 i el 6, que això es fan les quines. La veritat, hi ha dies que ve més gent, dies que no, però s'està superbé, hi ha bastanta gent, es pot quedar a sopar. Els premis, jo, quan vaig venir aquí, vaig dir... Vaig flipar, sí, no trobava la paraula, Vaig al·lucinar perquè, dic, hi he participat cada any perquè s'està molt còmode, la veritat. Els dies que són el 25, que és Nadal, el Sant Esteve, l'any Nou, després el 3 de gener i el 6 de gener, que és el dia de Reis, que és l'últim. I per això. De fet, mira, jo ara a la 1 he quedat per donar un cop de mà per començar a baixar cadires i taules. Perquè, esclar, s'ha d'anar preparant, porta molta feina, però la veritat també és que els clubs han de fer el que sigui, organitzar, com ara quines, campus, el que sigui per aconseguir doncs, ingressos, perquè la veritat és que les subvencions n'arriben ben poques i, a més, el que diem i que tots coneixem, no?, la situació de la Unió Esportiva Sarrià, que té un pavelló propi que s'ha d'anar rehabilitant, que s'ha de mantenir, i això té un cost incrementat. Hi ha equips que tenen la sort de jugar en pavellons municipals, però no és el cas de Sarrià, que també és una sort, tenir un pavelló propi, però quan parles econòmicament dius, ei, al tanto, no? Sí, tant. Per lo bo, per lo dolent, ara mateix el Sarrià, jo des d'aquí felicitar la Junta perquè ho està fent superbé, està buscant 1000 maneres per guanyar diners, perquè els entrenadors cobrin, perquè tots els nens puguin jugar, desplaçar-se, i és molt difícil perquè amb poques subvencions, clar, has de pujar, si puges el preu de les fitxes, hi haurà nens o nenes que no podran venir. És una situació molt complicada i per això festes com aquestes van molt bé perquè són fonts d'ingressos directes pel club, que són diners que ningú guanya, sinó que els guanya el club i després són invertits amb el propi esport, no? Són invertits arreglant el pavelló, són invertits amb les fitxes, amb les pilotes, amb la pega, amb el material que faci falta pel club. I per això vam superbé per
font d'ingrés net, que diguem. A més, a veure, tenir un equip a primera nacional té un cost elevat, important. Ara, veient els bons resultats i que esteu a la part alta, clar, evidentment que l'afició ja està pensant doncs, en que poguéssiu pujar de categoria, o si més no, això, que féssiu la fase d'ascens, no? Que seria un premi per vosaltres, no, Guillem? Sí, sí. Per començar, tal com va dir la Pressi l'altre dia al diari, nosaltres anem partit a partit, evidentment, el típic que s'ha de dir, però jo, si et soc sincer, des de sempre, o no, des de sempre, d'aquesta temporada sí que jo vull mirar el més a dalt perquè és on volem arribar tots, i crec que després de 5 anys de tant patiment, de tants entrenaments, de tants partits, crec que ens mereixem estar allà i seria un bon premi per molta gent que portem anys a la categoria i que volem fer un viatget a final de temporada, tu. Però bé, és el que dic, sense treball i sense guanyar cada partit no podrem. Per tant, com que queda molt, ara entrenar dur i a seguir guanyant els partits. Que és amb el que heu d'estar ara mentalitzats, no? I si anem fent això, al final premi, tu. O sigui, pues sí, la veritat és que ens faria molta il·lusió i potser és una de les coses que fa que juguem amb tanta intensitat. Ara, clar, tota aquesta setmana heu estat preparant el partit que teniu precisament aquest dissabte doncs, a Saragossa, no? Sí. Amb el Maristes. Com l'enfoqueu? És un equip dur? Podem continuar amb aquesta línia ascendent? Sí, el Maristes per mi és un dels equips sorpreses de la categoria, perquè últimament tots els equips de Saragossa estaven a la part baixa de la classificació. Ara sembla que s'han unit uns quants jugadors, han fitxat d'aquí, d'allà, i han fet un equip sòlid, que està donant molts resultats. A més, el viatge a Saragossa, vulguis o no, és una cosa complicada, perquè vas, dines, jugues, i pots ensopegar molt fàcilment. Per tant, hem d'anar superconcentrats a fer un bon partit. Una de les coses que tenim clares és que si fem el nostre millor joc, si fem el nostre millor partit, el més probable és que ens emportem els 2 punts. Però clar, per fer això, per emportar-nos-els, hem d'estar superconcentrats, hem de jugar com sabem i a tope. Si no, podem ensopegar com qualsevol altre equip. Esperem que no. Esperem que no. A més, però el que tu dius, no? Això potser a vegades l'afició no ho té en compte, de dir és que és un viatge llarg, dur, estem cansats, venim doncs alguns treballen el dissabte, no? Sí. I enganxa o durant tota la setmana amb els entrenaments. Sí, de fet, avui, per exemple, entrenarem fins a les 11, suposo, ens quedarem fent unes pizzas o soparem junts, anirem a dormir i l'endemà ja marxem. A dormir aviat, no? A dormir aviat. Això sí, l'Espar ho té supercontrolat, no? Avui anem a dormir aviat. Clar, bueno, tot i que tenim 3 hores o 4 de viatge per dormir el bus, però no. El bus serveix també per parlar del partit, per riure entre nosaltres, i això, i vull dir, és complicat perquè arribes vulguis o no, costa entrar al partit, i si ells estan molt ficats, a l'inici del partit hem d'estar molt durs perquè no ens sorprenguin. Hem de seguir fent el nostre inici de partit, com sempre, molt intens, i a veure si ens posem per davant ràpid i continuar, i que s'acabi el partit fàcil, que no arribem a patir aquest partit. Esperem que no. Sí. Perquè si aneu seguint amb aquesta línia, ens tornem a posar a davant, no? Sí, ahir va guanyar el Sant Quirze. Ahir el Sant Quirze van avançar la jornada i van guanyar de 4, crec, o de 3 contra el Sant Cugat, i ara el Sant Quirze va 2 punts per davant nostre, amb un partit més. Llavors, clar, hem de guanyar sí o sí, si no perdem el coliderat, o sigui, hem de guanyar. Doncs va, ànims, que ja guanyareu. Gràcies. Recordem, el campus d'handbol, que organitza donant per aquestes festes del Nadal la Unió Esportiva Sarrià, que us podeu inscriure. Recordeu que la mainada segur que els agradarà molt, perquè s'ho passaran molt bé, faran esport i moltes activitats, a més amb sorpreses, com ens diu en Guillem. Sí. Que hi ha la quina dilluns i la resta de dies, com dèiem, per Nadal, per Sant Esteve, per Any Nou, i entre festes i Reis, doncs que hi ha quina de la Unió Esportiva Sarrià al pavelló municipal de Sarrià de Ter. Molt bé. Guillem, moltes gràcies, a vosaltres, que hi hagi molta sort i molts èxits. Molt bé, moltes gràcies i sort per vosaltres també. Gràcies, bon dia. Bon dia. Escoltes Ràdio Sarrià.